Amb el hashtag obert per Verema, la Déu Tarragona ha anunciat la celebració per primer cop de la seva festa de la Verema. I és que una dotzena de cellers obriran les seves portes a tots els públics per apropar la Verema a partir d'activitats lúdiques o bé de maridatges i tastos. Una festa que se celebrarà del 27 al 29 de setembre i que comptarà també amb la col·laboració de l'Ajuntament de Valls, que organitzarà un esmorzar de veremadors a la plaça del Blat el dia 28. Normalment els cellers estem tots enfeinats, treballant, suant a dins del celler i aquí doncs reivindiquem obert per Verema perquè la gent pugui vindre a participar i també és una demostració doncs, que l'enoturisme és una part important de casa nostra on ajudem a que el consumidor final pugui gaudir de, tant de tallar com de veure's el most en primícia i veure's els primers vins fermentant o els vins acabats embotellats. Pel que fa a la collita, s'espera un rendiment superior a l'any passat, concretament 12 milions de quilos, que suposa un 10% més de producció. Els viticultors repartits per les quatre comarques que conformen l'ADO, la Ribera d'Ebre, el Tarragonès, el Baix Camp i l'Alt Camp, colliran principalment la varietat de Macabeu, que és la predominant i que volen des de la DEO que es converteixi en la seva icona. Asseguren que les pluges caigudes aquesta setmana són beneficioses i no perjudicaran la qualitat del raïm i la previsió és que la Verema s'allargui fins a la primera quinzena d'octubre. Les zones on fa més calor i està més a prop del mar, com és la Ribera d'Ebre i el Tarragonès, han encetat la Verema amb les varietats més primerenques. Llavors, mica en mica anirà pujant, ara la inaugurarem, més o menys aquí a l'Alt Camp, però el punt més àlgid serà la primera setmana i segona setmana de setembre, com s'ha fet tota la vida. Els últims 3 anys s'havia avançat més degut a la sequera. Amb la festa de la Verema també es busca assolir un dels objectius marcats a mig termini per la denominació d'origen Tarragona, aconseguir que el consumidor local conegui i s'identifiqui amb la DEO.